agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Temps de magazín a Telesafor. Anem a parlar d'un jove de 29 anys que té actualment. Als 22 va començar a ballar professionalment. Ell és de Xeresa. Ara està a Alemanya. S'ha format a València, ha treballat en Barcelona, en Alemanya, en Israel ha fet també actuacions i té en la seva agenda diverses actuacions per diversos punts del territori espanyol. Anem a connectar via Skype amb ell, perquè, com dic, es troba en Alemanya i ens interessem per gent jove d'ací, de la nostra terra, que està triomfant arreu del món. Ell és Jacob Gómez, ballarí i coreògraf. Jacob, molt bones tardes. Hola, molt bona vesprà. Com esteu? Bueno, estàs en Alemanya. No sé si parlar en castellà o en valencià, com tu vulguis. El que tu preferís, que jo parli valencià i castellà, així que ningú perfecte. Problema. Perfecte. Estàs en Alemanya, tu eres de Xeresa, actualment estàs en Alemanya, veritat? Que és el teu, diguem, zona zero de treball? Exactament. Bueno, jo estic basat a Barcelona, però viatge molt a Alemanya per treball. Demà mateix comencé un nou projecte com a ballarí i he arribat aquest matí, així que pilleu així. Bueno, t'agraïm que hagis trobat un huequet en la teua agenda, perquè la veritat és que no pares, afortunadament, ara farem referència. Deia jo que tens 29 anys actualment, eres de Xeresa, i als 22 va començar el teu camí professional, no? Ja amb un contracte, però anem al principi. Com naix el cuquet de la dansa en tu? Com comença aquesta relació? Pues la veritat és que comença el meu interès per la dansa gràcies a les meves germanes, a les dues majors en concret, que elles anaven a ballet, al poble, a Xeresa, a l'associació cultural, i jo era menut, entonces ells venien a casa i m'explicaven i feien estiraments i exercicis, i a mi m'apassionava això. I clar, en aquell moment, no fa molt, però fa prou, els xicons com a que no podien ballar, no n'hi havia ningú xicon anteriorment a mi a Xeresa que ballara. I entonces jo em vaig interessar i es preguntava als meus pares perquè jo no puc anar si es van, no? Jo no veia la diferència. I els meus pares van insistir a la professora que hi havia en aquell moment i així va ser com vaig començar. També referències com Michael Jackson a la tele en quedava embobat o Nacho Duato, era com, no sabia el que sentia, però sabia que era algo que volia experimentar. Sí, així que als 16 anys vaig fer la prova d'accés al Conservatori Professional de Dansa de València i vaig accedir, vaig fer 2 anys allí de formació de dansa contemporània i després vaig decidir marxar a Barcelona, vaig fer també la prova d'accés a l'Institut del Teatre on em vaig graduar com a ballarí professional en dansa contemporània i ja conforme has dit, als 22 vaig entrar a formar part de la jove companyia IT Dansa. És una companyia que té el mateix edifici, l'Institut del Teatre, i consisteix en... és com un màster, no? Quan acabes la carrera és un màster, però ja és companyia, i allí vaig tenir l'oportunitat de treballar en coreògrafs internacionals i que m'ajudaren a donar el pas de ser estudiant a ser professional. Jo suposo que més que satisfet i el queda encara molt per viure, encara que el món del ballarí és més curt, no?, del que solem parlar de durada laboral. Tu això ho tens molt, molt clar, no?
Sí, la veritat és que el món de la dansa ara mateixa, gràcies a, no sé si dirà la tecnologia o al canvi de la pedagogia d'ella, jo crec que podem arribar a ballar, o sigui, a ser ballarins en actiu fins als 45 o 48, i hi ha gent més gran d'aquesta edat que segueix ballant, òbviament no al mateix ritme físic que ho fem ara, no? Però sí, després d'això tens que buscar-te com una transició, no? Anar-te'n a la pedagogia i ser professor, o ser coreògraf, o assistent coreogràfic, com que hi ha més coses després d'estar dalt d'un escenari, no? I això m'il·lusiona, la veritat. Clar, jo suposo que en esa gana, en esa passió i en esa formació, cada vegada van obrir-se més portes. Estàs a Barcelona i com entra Alemanya en el teu camí? Mai m'hauria imaginat acabar a Alemanya, la veritat, és un país que em fa molt de fred i poc de sol, i jo sóc de la costa. Pues, la cosa és que per a poder... Espanya, com ja sabem, a nivell de dansa hi ha poc, i jo no sóc un ballarí de dansa clàssica, que està a la Companyia Nacional a Madrid, no? Aleshores, pues, em vaig informar on buscaven ballarins, no? Audicions, es diuen. I aleshores vaig agafar una bolsa, vaig agafar un vol, bueno, primer per a que t'invitin a un teatre o a una companyia, tens que enviar el currículum i fotos i vídeos i tindré com uns anys d'experiència a un cert nivell i després ja el presentes allí en un estudi de dansa enorme on hi ha 500, 600 o 1.000 persones i va entrar gent cada dia i així el passes 3 o 4 dies fins que quedeu 10, 5 o 3 finalistes i d'ahir ja tens l'entrevista parlada amb el director i ja el diu si t'agafa com a ballarí o no. I jo he tingut la grandíssima sort de aconseguir-ho un parell de voltes, així que sí, em van agafar al Theater Pforzheim, que està a Stuttgart, i d'ahir vaig estar un any. Després sóc una persona molt inquieta i que m'agrada molt nutrir-me, veure i conèixer. Crec que és superimportant també per a després poder estar a un escenari i no sols fer moviments bonicos, sinó com tindre alguna cosa intern que puga parlar, no? I això, tenia inquietud per canviar i vaig anar al Teatre Bielefeld, es diu, està al nord, al costat de Hannover, i ahir vaig estar 2 anys treballant amb diferents coreògrafs. Teníem el fixe, que era el director del teatre, i després teníem coreògrafs invitats de molts llocs. I sí. I Jo no després... sé, Jacob, si recordes, crec que va ser el 2015, no? Quan vares anar a Alemanya. ¿Recordes ese primer día o primeros días cuando estabas allí? Si en algún momento pensabas, ¿qué faz yo así? O todo el contrario, tenías ganas de menjarte el mundo y eres una esponja que volía absorbirlo todo. No, no, no. La tercera setmana pensava què faig aquí, així és. Sí, perquè jo venia d'estar ja uns anys a Barcelona, estava treballant professionalment, no? I arribes a un país on, bueno, jo en aquell moment no entenia la llengua ni entenia la cultura, per dir-ho d'alguna manera, no? Estàs a un teatre on sou 16, 17 ballarins, eres un o més i tens que estar ahí, no? I no vaig tenir que... Això va ser una prova de foc, no? Per dir en plan, buah, és això realment el que vull, no? Ballar consisteix en estar tota la teva vida fora de casa, lluny dels teus, un altre idioma, un altre clima, sempre la maleta damunt, no? Però mira, ja fa 6 o 7 anys d'això i segueix caient viatjant i ballant. Bueno, tu dius viatjant, perquè estem parlant de ICET de Xeresa, la primera formació en València, després Barcelona, Alemanya. Israel també està per el teu camí, no? Així és, sí. Israel era la companyia dels meus somnis des de que tenia 16 anys o així. Vaig veure una coreografia dansa a València al festival i vaig veure com aquest estil de dansa, no? M'apassionava, sentia com una curiositat i sempre havia volgut anar a conèixer el país i la dansa i poder fer alguna audició, no? Entonces, quan estava a Alemanya em van donar com uns dies lliures i em van acceptar per a fer la prova a Israel. Vaig estar 5 dies d'audició durant 10 hores diàries Uf. i sí, vaig arribar a la final, que significa com ja que ja havia passat totes les fases i vaig esperar com 4 mesos per saber què passaria a la meva vida, si continuaria a Alemanya o què. I al final em va dir que sí, que em donaven el contracte, així que vaig estar un any a Israel Un any complint. que tenies ganes, sí, per tu haver sigut, l'haver allargat o tenies ganes de tornar?
No, jo vaig ser el que vaig decidir tornar. Sí, ja feia com 5-6 anys estaguent molt lluny, no? I tenia ganes com de tornar a Barcelona, que jo la considero com la meva casa també per de treball, no? Perquè des de Barcelona tens com moltes més eixides. Encara que València està canviant ara mateixa i estan apostant molt per la dansa, però Barcelona no, pues com tens l'aeroport i moltes més oportunitats. I tenia moltes ganes com de parlar, no? De parlar, jo em refereix que a crear algo on jo poguera expressar el que jo vull, no? Perquè siguem ballariques i sempre tu fas els moviments o les coreografies que el director o directora el diu, no? I ahí és on partís com la meva vena coreogràfica quan comença a pensar, uala, pues igual tinc algo a dins meu que m'agradaria expressar o provar, no? I parlant de crear, d'expressar, de comunicar a través del moviment, ara després parlarem de l'estil, no? Per a conèixer-te un poc més sobre aquest escenari, no? Ballant. Però parlant de crear, Meohadim, una peça que vas crear en Barcelona i en el 2019 crec que va ser, i a més va guanyar el Premi del Públic en un concurs coreogràfic en Barcelona, i que a més els orígens, la idea, no?, d'aquesta peça va ser de la teva experiència en el context familiar, no? Les cinc germanes té alguna cosa a veure. Sí, així és. Sí, en 2019 va ser quan vaig arribar a Espanya, no? Jo havia fet una aplicació, és com enviar un dossier expressant aquest concurs de l'Institut del Teatre, els premis, explicant, pues, això, que jo volia fer una coreografia, i en aquell moment, al estar en Israel, estar tan lluny, estar passant tantes coses, volia com parlar del que realment a mi m'afectava o com jo sentia la distància i el buit, no?, d'estar tan lluny, perquè encara que tinguem Skype, Instagram, tot el que tu vulguis, un abraç, no?, o una connexió amb aquells que vols, aleshores vaig dir, uah, què és el que més trobes a faltar, no?, o què és el que més et passa per dins, i era això, era la relació amb les meves germanes, com la meva connexió amb elles, la diferència entre nosaltres, haver tingut la mateixa educació, mateixa escola, mateix poble, mateixos pares, com som tan diferents, però com podem estar tan connectats a la mateixa volta, no? Sí. Aleshores vaig optar per elegir Meohadim, que és una paraula en hebreu que significa estar units, però sense la necessitat d'estar present, no? Com que jo puc tindre una connexió molt forta amb la meva germana, però ja no està amb mi, sinó jo sent que algú dintre meu, no sé, no està demostrat científicament tampoc, no? Per això també m'interessava el veure què passava i com algun dia, no sé si a totes les persones, però a mi em passa com has tingut un dia com molt trist i no saps per què, i després a la nit t'enteres que a la teva germana li ha passat tal, o a l'opuesto, no? Com estàs molt content i és perquè algo vols ha passat alguna d'elles. I d'això trata, i també trata molt com de... Sí, la niñez, els jocs, el que fèiem, no? L'he intentat crear això com biogràfic, com una peça biogràfica amb cançons, jocs que jugàvem, paraules claus que tindríem entre nosaltres. I quin és el teu estil de dansa? Sí. Jo sé que moltes vegades estem obsessionats en posar etiquetes, no? Fins i tot a les peces, no? a les obres d'art. El teu estil has dit que no és clàssic. Sí, és dansa contemporània, diríem. Dansa contemporània o dansa moderna, es diu, no? Jo ara mateixa no sé si m'atreveria a dir el meu moviment té aquest nom. A mi m'agradaria que... no sé, continuar creant i ballant, i que igual algun dia, quan algú vega un espectacle, que puga dir, buah, això ho ha fet Jacob, no? Com que tindrà una característica que es puga identificar, que és una cosa molt difícil, no? Perquè està tot inventat, no? En les arts, en la vida, un poc, està com tot inventat. Aleshores, no sé, m'agradaria poder dir que és un moviment viu, que varia. Jo treballo molt des de les emocions o des de records, és el que em fa moure el cos o arribar a l'extrem de la fisicalitat. M'agradaria això, que fora com a que sempre és el mateix moviment, però depèn del dia en el que estigues o el record que tingues, al públic li faig entendre una cosa. Sí.
parlant en alguns artistes d'altres disciplines, disciplines en altres entrevistes, dient el que estàs comentant, a lo millor la crítica parla de que la seva obra és inclassificable. I quan els ho comentes, dius, estàs d'acord? Diu, sí, estic d'acord, és més. Per a mi és un orgull que em diguin que la meva obra no té una classificació definida. Sí, així és. No, jo pensaria el mateix. Sí, seria com un molt bon adjectiu de dir que és inclassificable perquè és algo que no saben on col·locar-ho, no? Que és una barreja de moltes coses o molt innovador, per supost. Sí. Una cosa, creació. Bueno, tu suposa que estàs ahí ara mateixa, és en ta casa on estàs ara mateixa, l'espai que ocupes allí? Sí, ara mateix estic en el pis que, bueno, no és meu, és d'alquiler, però sí, aquí sí. És on vinc quan vinc a treballar. Clar, tu el manages molt. A l'hora de crear, en casa, en alguna escola, quin és ese ambient que necessites? Jo sobretot necessite com sentir. Jo per a crear necessite com tindre una idea o una música, un ritme, un record, i després necessite anar a un estudi de dansa, no? A una aula de dansa, que es diria. Normalment sol crear en Barcelona, o sí, sobretot he creat a Barcelona, en residències artístiques que dona la mateixa ciutat, no? És com que obren una convocatòria on tu envies el teu dossier i el teu currículum i de vegades el seleccionen i tens l'oportunitat pues, de tindre un mes o dos mesos aquest estudi durant unes hores per poder crear. Però sí, a mi també m'agrada molt observar i escoltar. Per crear necessites estar com molt actiu i contemplar molt, viure molt l'adrenalina, però no de coses dolentes ni siquiera, sinó com d'això, del canvi. Jo soc una persona que necessita canvi constantment. Sí, però això estàs disfrutant, suposo que en aquest ritme que portes, en aquest ritme que el du, dèiem, fins a Israel, Alemanya, Barcelona, més assiduament, on queda Ceres actualment? Fa molt que has estat allí, no fa molt, cada quant de temps... A on, perdona? A Ceres, al teu poble. Uah, Ceres... Quan estava a Israel no vaig baixar durant un any, després vaig baixar un poc a l'estiu i va arribar la pandèmia, vaig estar 7 mesos sense baixar a casa, vaig baixar al Nadal i al febrer i al març. Pues, des del març que no vaig i no hi tornaré fins a l'octubre. I això la família com ho porta? I tu com ho portes? Ha sigut dur. Jo me'n recordo al principi, ja quan anava a Barcelona a estudiar, que plorava sempre. Jo i les meves germanes i els meus pares i tots, els tios, era com un drama, no? Però crec que... Bueno, ma mare sempre diu que no s'acostuma mai a que me'n vaig, no? Perquè si vinc 3 o 4 dies és com... S'acostuma, no? Ja tens les meves coses per casa i tal. Jo m'he tingut que acostumbrar. Perquè si no és com un patiment real, no? Que tens, no sé, jo tinc germanes més menudes que jo i a una d'elles quasi no l'he vista créixer. Ella tenia 2 anys i jo vaig marxar de casa. O també tinc molts nebots, no? I els primers passos, els primers cumples, tot això és com que no ho vius. Però per l'altra banda també jo intento com justificar-ho, bueno, intento, crec que és el que tinc que fer, no? En plan, bueno... Estàs fent el que tu vols, la teva família està ahí i sempre estarà ahí perquè ells han decidit aquesta vida i tu una altra. Aprofita i torna sempre que vulguis, no? I per sort tenim la tecnologia que sempre estem en contacte. Però sí que és de veres que quan vinc per a una setmana o això, tornem a plorar quan marxa. Sí. Bueno, tot això també està esa vessant positiva des del principi. Ho comentaves tu a l'inici d'esta xerraeta, Jacob, que en aquells anys, sí, ja era normal, entre cometes, vull que se mantenga, però uns anys enrere, quan tu vas començar, no es permetia o no estava ben vist, per allò de les etiquetes, no? Que un xic es dedicara a la dansa, però això ja queda enrere. Però tu has comentat abans que des del principi has tingut el suport de tota la teva família, però tu eres conscient que tu ja vas arribar en un moment que era fàcil obrir-se camí sense mirades, sense etiquetes, sense prejudicis socials, d'això és que moltes vegades el que fan és entorpir la normalitat, però anys enrere no era tan,
tan normal o tan agradable dedicar-se a allò de la dansa, no? No era gens agradable. Jo ho recorde, per sort és això, la meva família, els meus pares, sobretot, em van apoyar molt. Sempre em diuen que fer el que volguera, perquè si jo volia ballar, per què no, no? Entonces, no sé, suposa que per educació jo ho vaig tenir com tan clar. Sí que és veritat que a voltes ho he deixat, com alguna temporada de l'escola, ser com tan pesats, no? Posant etiquetes que en aquell moment no saps ni el que significa, no? És sí. Igual perquè ho han sentit a casa o perquè volen dir-ho. Estic molt content, també tinc que dir-te, que sobretot aquestes persones que el ficaven aquelles etiquetes o el diuen les coses que no, ara quan el veuen, quan em veuen, bueno, suposo que li passa a molta gent, no? Al·lucinen de veure que aquella etiqueta igual em va fer molt més fort i estic ara fent el que vull, bueno, ara ja fa temps, igual no gràcies a això, no? Però de justificar-me a mi mateix, jo ara mateixa sóc qui vull, no? I m'agradaria convidar a tota la gent, que això és superimportant, i més gent jove, que la situació en la que estem és super cruda i super difícil perquè no hi ha un futur, que lluite i que treballe i que somie. Jo sempre us ho dic a les meves germanes, somieu. Somieu perquè en el curro i en el somni, al final, jo crec que es aconsegueixen les coses. No és tot una vida de roses, eh? Sí, avui no, dormir 2 hores, ahir n'he dormit una, PCRs, tot això. O sigui, que vull dir que és molt, i també molt dur a voltes físicament, no? Però sí, m'agradaria convidar a la gent a que de vez en quan farà un comentari despectiu o crític per algú, tant que s'ho pensara o que ho agafara en contra, o agafara en plan, jo vaig a ser aquesta persona que somia. Jo estic segur que més de 4, per dir poc, més de 4 d'aquestes persones que haveren pogut aplicar prejudicis o posar etiquetes, ara es moririen per poder anar a algun dels teus espectacles i veure, no? I disfrutar tot allò que es munta, no? En aquesta connexió a l'hora de posar-se damunt de l'escenari. Cites pròximes, Jacob, en la teua agenda laboral, perquè per a no avorrir-te, crec, no? Pues sí, ara mateix estaré aquests 2 mesos a Alemanya fent una creació i estrenaré el 16 de setembre a Alemanya. Després, en octubre, marxa a fer una creació, és a dir, a ser coreògraf, a Portugal. Després ballaré al Castell del Montjuïc, siguent ballarí, després al Conde de Duque a Madrid, després al Mercat de les Flors de Barcelona. I el que més m'agradaria dir és que m'encantaria que els teatres de València contactaren amb nosaltres per a poder portar la peça meu Jadim a un teatre i ensenyar tot aquest treball que porto fent durant tants anys, i seria un plaer ensenyar a València, la meva terra, els meus orígens i el que estic fent. Que no tinguera que anar-me a Itàlia com ara ha fet l'estrena antes d'ahir, no? Que poguera anar mateixa a Gandia, al Serrano, i ensenyar-me o Jadim o qualsevol cosa meva. Això seria un dels meus somnis per complir encara. Anava a fer-te una de les últimes preguntes, era aquesta. Si trobes que, com sol passar, que a casa no es valora quan ja acabes quan ja estàs avorrit de triomfar arreu del món, és quan es comencen a fixar-se a casa, pues, algo tindrà este xic quan en tal puesto, en quan hauria de ser els primers que haurien de fixar-se, no? Sí, la veritat és que sí que passa un poc, jo ho entenc, no? El de fora normalment pensem que és millor que el de dins, no? Sí. Però ara mateixa que això, que acabem d'estrenar al Tanz Bolzano, que és un festival internacional de dansa tan important, pues la gent sí que m'està escrivint i s'està preocupant o interessant-se, no? per el que faig i que deuen que és un treball i que jo he vist d'això des de 9 anys, no? Però sí, m'encantaria que això, que contactaren o que contestaren els mails, la gent que porta la programació de dansa i que em donaren l'oportunitat de poder ensenyar-ho. A part, seria molt emocionant i crec que vindria molta gent, que tinc molta família. Sí. Mitja platea ja plena només amb la família. Doncs bé, Jacob, volíem, ens interessàvem per la teua trajectòria en conèixer aquests èxits que estàs aconseguint i que ja amb 29 anys tens moltes coses que contar i podies donar aquest missatge, no? Ser un referent en qui la sigui, la consigui, persigui tus sueños por lo mucho que cuesten i digan lo que digan. Tu a la teua, el cabet, com diem en València, el cabet en la faena
i ahir és quan s'arriba, no? Així és, sí, totalment. Que sí, que hi ha que seguir, que hi ha que somiar i que hi ha que treballar, però més de 8 hores al dia. Treballar i disfrutar mentre es fa, que és el teu cas. Jacob Gómez, moltíssimes gràcies, ballarí, coreògraf, d'ací de Xeresa, per cert. Tens cita per a tornar a Xeresa o encara no? Cita per a venir a Xeresa a l'octubre. A l'octubre, perfecte, molt bé. Bueno, pues, com li diuen a ton pare i a ta mare? Què has dit, perdó? A ton pare i a ta mare, com li diuen? Rosa i José. Pues Rosa i José estaran encantats si en octubre, i les germanes també, per suposar, no ens oblidem. Jacob, allò que hem dit, moltíssimes gràcies per dedicar-nos aquest temps en aquesta connexió online i fins una pròxima i molta sort en aquestes cites que hi ha pròximes. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer i ens vegem pronte. Adeu. Adeu. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final a este magazine, ja vist, volíem desplaçar-nos quilòmetres i quilòmetres via online per a parlar d'este jove de Xeresa, Jacob Gómez, 29 anys, que ja està triomfant en Alemanya, Israel, torna a Barcelona perquè troba a faltar aquest ambient més, no?, de prop de casa i molt de camí per recórrer. Gràcies per estar ahí un dia més i si tenen ganes de més, ja saben, on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.